maneres, però que bona notícia segur que no. Ens envien un inspector general. Un inspector? Per què? Per inspeccionar per cada ser. I vam instruccions secretes, senyors, el que ens cau a sobre és una tocada de collons! Enteneu-me bé, ningú no pot acabar amb mi. Fa l'efecte que cada moment s'ha d'obrir la porta i... És un funcionari arribat de Petersburg. Ivan Alexandrovich Klestakov, l'inspector general de Petersburg. Estic acabat, això és el final. Bé, la vídua aquella tampoc no va rebre tant. Jo l'hagués trobat una dotzena més. Vinga! I que Déu ens empari! Una gallina xorta, tancada dins d'un corral podent. Ha vingut un que diu que és de l'hotel. Entorn no sé què, que no gana per molt i desitja parlar. Policia, bombers ens han denunciat. Ens volen entrar a la presó. Si preneu una decisió tan arbitrària com aquesta amb mi, m'adreçaré directament al ministre. Jo no he comès mai cap delicte mai. Tornem de vegades voldria més mecanismes. Qui coneix l'original mai es conformarà amb una còpia. Sopa de cop, costella de porc i pa de pas. Sembla el vers d'un poema. Què li passa a aquesta? Ha sortit una nafra abandonada. Les bones idees són un bescàs. Oh, sí! Oh, sí! Respecte i veneració. Aquest home no està per ordres. Una cosa simbòlica, uns 100 grups per infant. Sí, no sé. Ja us heu divertit prou. Llavors, quin remei? Un ball de nostons. Ai, amor! Us empaquetaré cap a Sibèria! Pobres infamesos! Vols no veure les rates? Aquesta gent del teatre, cucs i martins, els agafaria tots i els ficaria dins d'un mateix sac i els llançaria al foc fins que no quedessin ni les cendres.